Doncs la sorpresa que us dèiem, ja hem tornat a la publicitat. Acabarem el programa d'avui a la piscina. Com no? Per exemple, aquí veiem a l'Anna Ortega, que ve cap aquí. Ve cap aquí, mira-la. I estirada a la piscina, junt amb l'altra Anna, que estirada des... Mira, no, des d'aquí també. Vinga, l'Anna Ortega, l'Anna Pérez també estirada des d'aquí. Ai. Espera, fica més cap aquí. Fica més cap aquí, ¿vale? Que no surt. Sí, ahora salgo menos. Porque, tío, tenemos que Ai, espera, aquí. Vale, que no sortia jo. Ens estem a la piscina, ¿vale? Acabem el programa d'avui, vinga. Tots, cap a la... Un moment. Espera, que tengo que decir una cosa. Ara, Anna, què volies dir? Que aquest programa el dediquem al número 1. El fan número 1. Al número 1 del programa, Alberto. Doncs vinga. Ara, anem a acabar el programa així. 3, 2, 1... No vull tirar-me. A l'aigua. Vinga, l'altra Anna què? Mira, l'Anna baixa, ¿vale? Bueno... I bueno, i aquí un servidor. Espera't. Un servidor que també es tira a l'aigua. Adeu, fins la setmana que ve. Adeu. Adeu. En serio, me da miedo. Si no pasa nada. Está verde. Ens veiem la setmana que ve aquí, a la tot una mica. Fins la setmana que ve. Adeu.